Sigueu benvinguts a aquest acte de final de curs, un curs que, per a uns, els més joves, haurà passat a poc, però que, per als que ja duem a la casa més anys, se'ns ha fet curt. No cal dir que la nostra intenció és que ho passem tots molt bé i per descomptat que riguem i xalem. Però hem de tindre especialment present que el que veurem i escoltarem avui damunt d'aquest escenari és fruit de moltes hores de treball i que aquest treball es mereix tot el nostre respecte i atenció. Comencem, sense més preàmbuls, amb la Coromines Big Bang, sota la direcció del mestre Salvador García Sorlí. Ens interpretaran dues peces. La primera serà Abagol, amb versions arranjades per Ron Sebrer. I la segona, un arranjament de Rafael Torno de cançons d'Alaska. Rebem amb un fort aplaudiment els nostres músics i el seu director. ¡Magia leyenda!
que no la qualitat, podem gaudir d'un vídeo que ens ha realitzat Òscar Domínguez, company nostre de segon ESO C. Andrea Rodríguez i Lucía Cabero, totes elles de segon d'ESO A, i que ens ballaran, i ja veureu que bé ballen, Royal Family World of Dance. que porta el suggerent títol de Tsunami.
I, perquè ens pega una mica l'aire a tots, Ariadna, Balma i Lara, de tercer ESO A, han enllestit un curt que porta el títol d'Obriu les portes. La música és el batec dels pobles. I nosaltres portem els seus camins. Obriu totes les portes. Benvinguts al cor de la terra. He vist el cel obert de plom, he vist ciutats desaparèixer com la pols, he vist un mur furiós al mar, plorar la mare terra. He recollit batalla al cor dels que han fugit des de les portes de l'horror, que camí roig al fons d'un vers contra el foc de la guerra. Pararem el temps, hem vingut de lluny, del ventre de l'Orient, dels camins perduts. Pararem el temps, canviarem el rumb. Grita el vent rebel, benvinguts, salam aleikum. Som tot allò que no té nom, som el demà de la tristesa i de la por. Hi haurà un camí, sota la nit, hi haurà esperança. He vist la mort, parlar d'amor, he vist els pobles despertant una cançó. Mirava els ulls, no estarem sols, un altre món esclata. Pararem el temps, hem vingut de lluny, del ventre del Orient, dels camins perduts. Pararem el temps, canviarem el rumb. Grita el vent rebel, benvinguts, salam aleikum. Obrir les portes, obrir fronteres, omplir de bordes. Sota la nit, obrir les portes. En la tierra hace falta personas que construyan más y destruyan menos, que prometan menos y resuelvan más, que esperen recibir menos y dar más, que digan mejor ahora que mañana. Avui sortiran. Igual la nit al teu davant. Obrim les portes, obrim fronteres, omplir de bordes. Novament al moviment. Quan estigueu tots preparats, rebrem amb un fort aplaudiment el remix que ens ballaran Electra, Balma, Emily, Lara, Maria, Mireia i Ariadna, totes elles de tercer ESO A. Don't act like you forgot. I called a shot, shot, shot. Like blah, blah, blah. Y'all should know me well enough. But I am. Oh, yeah, yeah. Yeah, yeah. Bitch, but I am my money. Y'all should know me well enough. Bitch, but I am my money. Bitch, but I am. Bitch, but I am my money.
autores del vídeo que ara mateix podrem veure a la pantalla. Avui estan amb tu. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap, el tagamaré i va il·luminant els somriures de la meva gent. I quan dius que tens pressa però encara tens temps d'enganxar-te al temps durant 5 minuts més salvos la mandra molt lentament. És que per mi els teus efectes són tan espectaculars que no podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu, jo vull estar amb tu, vull estar amb tu, jo vull estar amb tu. Quan m'enfado i esclates de riure per sota el nas, quan et dono un peixet en els jocs que t'agrada guanyar. La vida és tranquil·la dels dies d'estiu, les nits a la fresca banyant-nos al riu. I és que per mi els teus efectes són tan espectaculars i no podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu, jo vull estar amb tu, vull estar amb tu, jo vull estar amb tu. La teva veu comença el dia, la promesa d'una alegria que viu entre els teus gestos quotidians. Em quedaré amb tu per sempre, a la vora de la primavera que desplegues generós a cada pas. I és que per mi els teus efectes són tan espectaculars i no podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu, jo vull estar amb tu, vull estar amb tu, jo vull estar amb tu. Us hem dit que la cosa aniria més. Ara tindrem sobre l'escenari dues companys del quart de SOPE, Emma i Maria, amb la coreografia de Shape of You. At the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hands up and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love is handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I made you crazy, don't mind. Say what? Let's not talk too much. About my wisdom, put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. You push and pull like a magnet. And you're my heart is falling too. I'm in love with your body. And let's not you in my view. And
所以不放安花口，不可惜如果那个马克举起，不许马克比亚买的就是大不列，把起 say me at the bigs, no she want fi have 6 years. You know I want your love, love is handmade for somebody like me. Come now, come on, I may be crazy, don't mind me say what. Let's not talk too much. Find my way somewhere that might help me. Coming down, follow my lead. I'm coming down, follow my lead. I'm in love with the shape of you. I push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room. I know my bed sheets smell like you. It's already something brand new. I'm in love with the shape of you. És el torn ara del vídeo de Plàstica en Acció, que han preparat Gemma Rillo i Miguel Ángel Martín, de Juan de Sull. Poble humil que em va ensenyar a caminar. Porto el crit, salvatge com la tempesta, endins on comencen els mars. Et dono el cor, ple de records i somnis. Et dono el meu present humil, el meu ara i ara. Em dono jo, perquè em cridis i em ploris, perquè si vols treu-me'n volis. Agafa'm amb les mans. Des de terra endins, Gerardo i Montreal. Montris, Amors, Amors, i nos, i nos, Encara podem més, encara falten moltes coses. I ja veieu que entre coreografia i coreografia fem un vídeo, i entre vídeo i vídeo una coreografia. A veure quin és el nivell de l'institut. Si acabem de veure un vídeo, ara què farem? Molt bé. Doncs no veieu? Tres companys nostres de quart d'ESO, Lili, Jihan i Kenneth, ens cantaran Arctic Monkeys. Un fort aplaudiment per a ells i molta, molta atenció. I'm going back to 505. If it's a 7-hour flight or a 45-minute drive. In my imagination, you waiting lying on your side, with your hands between your thighs. Stop and wait to say, when you look at me like that, my darling, what did you expect? I'd probably still adore you with your hands around my neck, or I did last time I checked.
no hi hauria premis? Doncs sí, sí que els hi ha. Demanem que pugen a l'escenari els tutors de primer de batxillerat Paco del Castillo i Maria Jesús Castillo per fer el lliurament dels diplomes d'excel·lència i esforç als alumnes següents. Primer de batxillerat humanístic. Jessica Bel Ropero. Rosa Bellés Segarra. Nadia Menslimán. Joel Nora Llambric. Carla Ferrón Fernández. Kautar Querur. Sara Losco Guillem. Paula Lozcos Navarro. Padua Magna. Dora Martari. Naroa Miravet Hernández. Víctor Montserrat Gómez. Esther Segura Vidal. Primer batxillerat científic. Primer batxillerat científic. Nabila Beluara. Pau Colà Salín. Mónica Lórez Urquizu. Necane Pérez Yu. Esther Sales Muñoz. Manuel Serrano Juan. Claudia Simón de Redor. Begoña Florido, sobre l'esport i les dones. Yeah.
penúltim vídeo aprofitem per presentar-nos, no? Som Rosa i Belén. Bé, us diem que aquest serà el penúltim vídeo de la tarda, però serà l'últim que veurem de la nostra professora de plàstica, Eva Vela, que enguany ha decidit que ja n'hi ha prou i se'n torna al seu poble. Que tingues molta sort i que sàpigues que en aquesta casa deixes molta gent que t'aprecia.
apartat i se'ns acomiada amb el vídeo que acabem de veure, que es titula precisament Igualtat. Gerard, Leo i Ezequiel, del primer de batxillerat. Ens ballaran una cosa que ells mateixos han anomenat remix. Don't stop, hey, run a man on that beat, run a man on that beat, run a man on that beat, do your dance, do your dance, do your dance, hey. You ugly, you your daddy's son, hey, hey, do your dance, go crazy, yeah, get free, yeah, let's go, Lego, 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 hey, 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 oh you. Hey, where'd you get that body from? Where'd you get that body from? Got it from my daddy. I just wanna roll it that way. I already got some designer to hold on my face. I just want some ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance? Yeah, yeah, yeah. Hey, hey. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? Somebody, so gonna get together. I'm falling, come on me. Turn around and drop it, drop it from me. I rent some beach house in Miami. Wake up in no jammies. Lobster tail for dinner. Pull yourself, that's heavy. Got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it. Now jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Touch my blood. Shimmy, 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 I ara, un vídeo per al record. Un vídeo amb la participació de l'alumnat del centre en diferents competicions durant aquest curs, dins i fora de casa. shimmy, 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 shimmy,
I might rescind it, bitch. I think you ain't thinking of it. Better I'm Beverly Hills. Girl, I got you in the club. Better I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. She back it up, put it on the top. She drop it low, put it on the top. DJ pumping, she gon' fall it up. Champagne pumping, she gon' swallow. Shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Shimmy yeah, shimmy yeah, shimmy yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Nothing word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to Jangare, I know he cupping that Valentino. You know, Volem expressar davant de tots vosaltres el nostre agraïment a la nostra modista Carmen Llorac, que amb les seves mans expertes ha fet el disseny del vestuari dels balladors per a la coreografia de professors que esteu a punt de veure. Però d'acabar amb l'actuació estel·lar que tots espereu, volem donar les gràcies a tots els que han col·laborat en la realització d'aquest acte. Tenim temor de deixar-nos algú, però els professors que han estat molts dies preparant la seva coreografia, els professors d'educació física, de plàstica, de música, d'informàtica, Merche Julve i Emília, o el personal que ha estat a la porta parant compte. Per a tots ells, un fortíssim aplaudiment. Preparats? Rebem amb tot l'entusiasme possible als més valents balladors i balladores dels temes més coneguts de Rafaela Carrà. Mens Alonso, Begoña Esteller, Rosana Castellà, Esther Santos, Inés Astor, Laura Bernal, Rosamari Sabí, Quimena Frío, Begoña Clavino, Merche Julve, Pepe Pérez, Eloy Pérez, Juanma López, Javi Mateo, Dani Verde y Raúl Amos.
Tu triangolo